Benvingudes, benvinguts al Parlament Europeu, a Brussel·les, al vostre Parlament. Ahir va acabar la sessió plenària a Estrasburg, l'última sessió plenària de l'any. El Parlament tanca les seues portes i no tornarà a obrir fins després de les festes, ja l'any que ve. Una sessió plenària, com sempre, plena de coses interessants, algunes molt quotidianes. Jo sempre insistisc que així se decideixen coses que ens afecten cada dia. Per exemple, la Comissió Europea vol autoritzar la utilització dels fosfats com a elements que puguen preservar un poc més els populars kebabs. Una cosa que ens preocupa molt perquè n'hi ha molts motius per pensar que aquesta utilització pugui ser perillosa per a la salut. Per això, a proposta nostra, del nostre grup, dels Verds, Aliança Lliure Europea, el Parlament Europeu intenta vetar aquesta autorització de la Comissió Europea. I no ho vam aconseguir, vam perdre la votació per només 3 vots. Qui va votar en contra del vet i, per tant, a favor d'autoritzar aquesta utilització? Doncs bé, la part més conservadora, la dreta del Parlament Europeu, per als quals la protecció de la nostra salut sembla que no és una prioritat. També s'ha parlat molt de l'evasió fiscal dels paradisos fiscals. La comissió d'investigació que es va obrir després de l'escàndol dels Panama Papers ha redactat un document molt ambiciós, però que, per desgràcia, ha sigut molt alleugerit en la seva voluntat per part del Parlament, per les esmenes que han presentat també, naturalment, els partits de la dreta. Entre altres coses, per exemple, s'ha eliminat Panama com a país paradís fiscal. I, naturalment, el Partit Popular Espanyol ha tingut molt a veure en aquesta iniciativa. Van ser ells els que van posar l'esmena. Sembla que el que va eixir a la llum en els Panama Papers no els ha agradat. I insisteixen en que Panama no és un paradís fiscal. I tampoc s'ha pogut incloure els paradisos interns, Luxemburg, Holanda, Irlanda, Malta, que fan aquesta competència fiscal entre Europa i que està provocant la disgregació europea. Una llàstima. El document era molt bo, ha quedat molt alleugerit en la seva intenció, però com a mínim tenim un punt de partença. I finalment s'ha parlat, naturalment, del Brexit. Sembla que les coses van avançant, que s'ha arribat a un primer acord per garantir els drets dels europeus a Gran Bretanya i dels britànics a la resta d'Europa i que n'hi ha la voluntat per part de Theresa May de no tornar a reobrir una frontera entre Irlanda i Irlanda del Nord. Però per part dels seus ministres les coses es maticen i diuen que això és només una declaració d'intencions, que les coses no estan clares. La realitat és que queda molt per fer per aclarir la qüestió del Brexit. En la cimera europea que s'està celebrant avui, així, a Brussel·les, se'n parlarà molt. Molt de somriure, molta cara com dient que hem avançat molt, però la realitat és que encara queden moltíssimes coses pendents. I al nostre correu electrònic rebem cada dia 4, 5, hem rebut ja centenars de correus de residents britànics al País Valencià que estan molt preocupats pel seu futur. I si s'ha sabut els temes més destacats, continuarem en la sessió parlamentària a partir de gener i, naturalment, com podeu veure, ja estem en Nadal. Estan els arbres, la il·luminació, els anuncis de Colònia, les festes s'estan acostant. Per tant, des del Parlament Europeu, des de Brussel·les, per a tots vosaltres, bon Nadal i bon any. L'Oficina de Compromís, així a Brussel·les, vos desitja que el 2018 siga un any fabulós. A veure si millora una miqueta i si podem fer d'esta Europa un món millor. Nosaltres continuem treballant així, amb el vostre suport a Brussel·les.